Bueno, jo us deixo. Gràcies. Hola, bon dia. Bon dia. Estem a Ribesalta, heu vingut amb el vostre equip, se pot dir així? Sou l'entrenador? De quin nivell vos cuideu? Quina edat? Som entrenador de babies, d'edat. Els més jovenets. Som els més joves de tots, 4, 5 i 6 anys. Fa anys que existeix aquesta secció? Des de sempre? Aquesta secció de l'escola de la Unió Esportiva sí que existeix. I vostè personalment se'n cuida des de fa poc? Fa poc que estic entrenant aquesta secció de babies, perquè també fa molt poc que m'he retirat. Quina és la dificultat? Jo m'imagino, no sé, me diràs, la dificultat és poder jugar amb altres equips, perquè hi ha... Quants equips podeu encontrar del mateix nivell, si voleu fer partits? Sí, tenim dificultat perquè, com som molt petits, no comencen tan aviat els nens a jugar a rugby. Al començament és millor que sigui una mica més tard, però sí que trobem una mica de dificultat al encontrar altres equips. Sí, partits. Si mai te sembla bé, si veus un o dos que podrien dir una cosa de petit? Sí. Criden. Pablo, vine. Roger, vine. Hola. Veniu. Pedro, vine aquí. Hola, bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Com et dius? Pedro. I tu? Jana. Roger. Pablo. Traieu el... Aina. Pol. Jordi. Eric. Tots de... Yo no estoy. Perdó. Més enrere, sisplau. Com et dius? Héctor González Figueroa. Molt bé. Tots de Sant Boi, no. Sant Boi i Rodalia, suposo, no? D'on esteu? Traieu De Sant Boi mateix, de Llobregat? Sí, de Sant Boi. Sí? Sant Boi, tot? D'acord. On som amb vosaltres? I vosaltres? Jo de Catalunya. Sí, molt bé. Molt bé. Fa anys, jo estic de Perpinyà, de Catalunya Nord. Aquí mateix, visc aquí. I faig una televisió per internet. I vos veieu a la televisió. Fa molts anys que feu rugby? Fa molts anys que feu rugby? Sí. Tu no? Fa molts anys que es fan rugby, 2, 3... Sí, Si som la primera categoria. Fa 2, 3 anys o és el primer? 3 años. No cridi. 3 años. Y bueno, Bé, molt bé. Vos agrada molt, suposo, el rugby? Vos agrada molt? 5. L'heu conegut com? La darrera pregunta. L'heu conegut com, el rugby? Per la família que vos en ha parlat? Per l'escola, un company a l'escola que vos ha parlat de rugby? Com han conegut el rugby? Que el meu pare jugava a rugby i em va ensenyar i jo Molt bé. vaig voler. Molt bé, tu? Perquè m'he entrenat. Sí? Com l'heu conegut, el rugby? Bé, Per amics? jugant. Jugant, però abans de jugar. Qui te n'ha parlat? Juguessis a rugby. Qui vos n'ha parlat? Jo. Qui t'ha dit que juguessis a rugby? El papa que abans jugava a rugby. Sí? Em va ensenyar. El meu germà. Eh? El meu germà. El teu germà? El meu pare em va ensenyar. També el meu pare. I a mi, el meu germà, perquè ell va a després de prevé. Benjamines. El meu pare va entrar, el meu germà segon i jo l'última. Molt bé. Hem placat molt en aquest partit i ens ho he passat molt bé. Bé, moltes gràcies a tots. Sí? Una cosa per El afegir? meu pare jugava a rugby i Sí, no hi ha pares. Va bé? Bé, moltes gràcies. Nosaltres hem estat junts. Què és el Pol? El meu papa és entrenador Sí, molt bé. i tots hem estat junts. Bé, moltes gràcies.